Porqueres està preparant un cap de setmana dedicat a la figura de Carles Fontserè. Els dies 17 i 18 d'octubre s'han previst una sèrie d'activitats a l'estudi Taller Carles Fontserè, cantista, perquè els visitants descobreixin aquest artista polifacètic. Concretament, s'ha preparat un concert, una hora del conte i dues visites guiades. D'aquesta manera, Porqueres s'ha volgut fer una programació familiar per a tots els públics per posar en valor el llegat de Carles Fontserè i atreure tot tipus de públic fins a aquest espai i cap al personatge. Però ara, intentant barrejar dues activitats, doncs, un concert, que pots venir a veure el concert de la Mireia Vilalta, que és una noia que toca molt bé el tema blues i tot això, doncs, bueno, doncs, afegir doncs, un atractiu més, que és la visita i un concert. I al revés, després un matí, ens sembla que un matí familiar, amb la mainada, a vegades doncs, vens a escoltar un conte i a més t'apropes i fas la visita, que és una altra manera de passar un diumenge al matí, doncs culturalment. Les propostes començaran dissabte amb una visita a les 7 de la tarda a l'estudi i taller de l'artista. Tot seguit, pels vols de les 8 del vespre, Mireia Vilalta oferirà un concert de blues a tots els assistents. Pel diumenge s'han proposat activitats més matinals i adreçades al públic més familiar. A les 11 del matí, Ceci Sitjà explicarà el conte que ha escrit ella mateixa, Carles Fontserè, en clau de conte, i que es va presentar aquest mes de juliol passat durant la jornada del Dia del Llibre. A les 12 del migdia es farà una visita guiada familiar a cantista. Per assistir a qualsevol de les activitats cal fer una inscripció prèvia a través dels formularis que es trobaran als enllaços publicats a la publicitat de l'activitat que es pot veure per xarxes socials i a les pàgines web de la Biblioteca de Porqueres i l'Ajuntament. El concert i l'hora del conte són activitats gratuïtes i les visites guiades tenen un preu de 4 euros.